قرر الرئيس محمد حسني مبارك تخليه عن منصب رئيس الجمهورية. L'11 de febrer del 2011 quedarà marcat a la història com el dia en què els egipcis varen enderrocar el darrer faraó. Un esdeveniment que els 80 milions d'habitants del país, els vertaders protagonistes de la revolta, viuen com una festa de la llibertat. Han estat de 8 dies de protestes imparables amb un epicentre, la plaça de l'Alliberament, un punt estratègic al centre del Caire que Mubarak ha intentat neutralitzar de totes les maneres, però no ha pogut. Els primers dies varen ser clau. Per primera vegada els egipcis s'atrevien a denunciar davant les càmeres el seu dictador. They're sick and tired of corruption and dictatorship. Where is the freedom? Go ask Mubarak where the freedom is. Després, les noves tecnologies amb filtracions constants a internet han anat fent miques al règim. L'espurna de tot també va ser una imatge, la del tunesí Mohamed Bouassi, que es va immolar en senyal de protesta i ja a l'hospital va haver de suportar la visita del dictador Ben Ali. Els assessors del president varen orquestrar la trobada pensant que guanyarien punts, però Bouassi va morir poc després per la gravetat de les ferides i la revolució es va escampar com la pólvora per tot el món àrab.